Hi ha algú que és de Mataró? No, de Mataró no n'hi ha ningú. Ah, bueno, no és de la capital, però està bé, la capital del Maresme. A Mataró vam tenir allà un gran beat, un gran rector de paròquia, que és el beat Sansó i Elias. I el beat Sansó deia una cosa: tu quan hagis de demanar una cosa, no busqui la gent que té molt temps lliure, demana la gent ocupada. Porque se és ocupado, por algum motivo será. Fa bé alguma coisa. Aqui está livre, você não sabe fer res. E ideia que els cansados fan a feina. O sigui, la bona feina la fa la gent cansada. E, bueno, venho de trabalhar. A veure, us llegiré, eu sempre parlant de fusió, la primera fusió que va haver a l'església el dia de Pentecosta. Hi ha una imatge de l'Esperit Sant que no es treballa molt perquè és una mica peliaguda tractar d'aquest tema per les connotacions que té al món civil, diguem així. Però ho he de dir, perquè si està a la Bíblia, suposo que per algun motiu serà. I el fragment diu així: aleshores Pere es posà dret amb els 11 i amb veu forta digué. Recordeu que eles tenien por. Jueus i tots els que residiu a Jerusalem, enteneu bé això i escolteu amb atenció les meves paraules. No és pas que hàgim begut massa, com vosaltres sospiteu. Tot just són les 9 del matí. Imagineu, a les 9 feien coses tan rares que la gent já creia que estavam beguts. Para que vejam, para que vejam. Això que ara succeeix já ho havia anunciat el profeta Joel. Als darrers dies és Déu que ho afirma. Abocaré el meu esperit sobre tothom. Els vostres fills i filles profetitzaran. Els vostres joves tindran visions i els vostres vells somnis. Aqueles dias abocaré el meu esperit sobre els meus servents e les meves serventes e profetitzaran. Faran que aparegui prodígios dalt al céu, senyals aqui baixa a la terra, sangue, foc e uma coluna de fum. El sol s'enfosquirà, la lluna es tornarà sang. Abans no arriba el dia del Senyor, dia gran i resplendent. Llavors tots els que invoquen el nom del Senyor se salvaran. Estem acostumats a la imatge del catecisme que l'Esperit Sant ve associado a una flama de foc, amb un colom que representa l'amor a la tradició jueva. El cantar dels cantars, quan l'estimada es refereix al seu, quan l'estimat es refereix a la seva estimada, diu: vine, coloma meva, vine, amor meu, la meva estimada. Per això el colom, que els hippies, nosaltres tenim la traducció que fan del símbol del colom dels hippies, de la revolució sexual dels anys 60, del símbol de l'amor. Feien volar uns coloms, no sentit de la pau, però el colom significa l'amor de Déu, una imatge legítima de l'esperit. L'altre, el foc, que té unes propietats. El foc és molt curiós, que allò que és tou fa dur. L'ou es trenca fàcilment, poses al foc i guanya resistència. Curiós. I les coses dures esdevenen toves. La patata, per exemple. I hi ha altres elements també, la flaire, el vent que bufa, és el motor natural de la naturalesa. Tota la gran evangelització, tot el gran comerç marítim de la Edat Mitjana, la Edat Antiga, totes les grans migracions gràcies als corrents d'aire de l'oceà, que mou les persones, mou les càrregues, mou les estacions de l'any, mou la pluja, és un motor, el vent. Però hi ha un altre que és la beguda. Els símptomes, diem així, d'algú que està ple de l'Esperit Sant recorda aquells que estan embriagats.
não sei se sabeu, vosaltres que são metges o sabeu, algú per curiositat, de totes les drogues que conegudes, la que més dany social a la vida d'una persona produeix és l'alcohol. Un 80% de les persones que viuen als carrers han tingut problemes amb l'alcohol. Per què? Perquè afecta de tal manera el caràcter d'una persona que pràcticament la converteix en una altra, que no és ella. Bé, ha dit que sí. No per experiència, espero. I és molt curiós perquè la noia tímida pren una mica d'alcohol i esdevé més alegre. I l'home que és tímid esdevé valent. L'altre que és trist es posa un pallasso. Sí o no? L'efecte de l'alcohol. La persona que és molt tancada obre el cor i diu totes les veritats. De la sogra. Les festes de cap d'any, perquè són un problema. No per a l'esperit del Nadal, que la gent pren una mica més del compte, socialment, tots, i això, bevent, es diuen les veritats, que és la droga de la veritat. Dona alcohol a una persona i obre el cor i obre, la ment. I, efectivament, l'acció de l'Esperit Sant, l'efusió de l'Esperit Sant, et fa fer coses que tu, en el teu estat de sobrietat natural, no les faria. Quina és l'obra per excel·lència de Déu? Fer que tu facis el que Ell vol. No és res senzill. Jesús, la persona més perfecta, Déu, fet home, degut a la seva naturalesa humana, davant de la seva missió, demana si és possible que passi de mi aquest calze, que recorda també aquesta embriaguesa. No l'havia begut, el calze. I a calze aquest generaria unes transformacions importants a la seva vida i a la vida de tota la humanitat sencera. I és a dir, la efusió de l'Esperit Sant ens donarà aquesta sana embriaguesa de l'Esperit, perquè puguis arribar a fer allò que Déu vol de tu. És que sóc gran, si ho era també Abraham, i tota la fe que ens ha arribat fins a nosaltres és una grida d'un senyor que tenia 80 anys. I si anem allà al precursor del Messies, Zacarias, com la seva dona, Elisabet, grans, estèrils, i d'allà surt el precursor del Messies. És que sóc jove, no sé parlar, com deia el profeta Samuel, però degut a la crida de Déu, l'Esperit i ha insuflat al cor de Samuel, li va fer un gran profeta ja de nen, era un nen profeta. La Mare de Déu, davant de la crida del Senyor, va tenir por. I l'àngel l'ha de tranquil·litzar, no tinguis por. I un cop ve l'Esperit sobre ella, la Mare de Déu el primer que fa és anar decididament a la muntanya, que dit així sona una frase sense poc sentit geogràfic. Però com pensem que era un camí de més de 40 quilòmetres, que suposava 4 a 5 dies de camí per una noia de 14 anys embarassada, vol dir que ha tingut una paresia, traduït un coratge, des del grec, inaudit, propi d'algú que està embriagat de l'Esperit de Déu. Vindrà sobre teu l'Esperit del Senyor, et cobrirà com una ombra i de tu sortirà el Fill de l'Altíssim. L'Esperit Sant produeix aquest efecte. És cert que moltes vegades, per fer el que Déu vol, hem de vèncer les resistències, les dureses que portem al cor. Tots som fills d'una història de traumes. Tots hem estat traumatitzats.
E toda ferida gera uma cicatriz que é uma aderência, uma resistência, uma insensibilidade ao estímulo que um dia vai ferir. E, por tanto, todos nós somos filhos de uma história de feridas emocionais e físicas. Nasce naquele mundo, suposa precisamente ser filho de uma história de traumas. E tem muitas resistências. Deixemos de tornar a estimar, pensemos duas vezes antes de tornar a perdonar, pensando no que mais de pôde passar no passado. E necessitamos trancar, ablandir, amorosir, que é uma palavra muito catalana, amorosir aquelas feridas para trancar aquela resistência e permita que a nossa anima siga permeável uma outra vegada ao amor de Deus, que é o Colom, que é o Espírito Santo. Também há partes nossas que são muito ovas, são muito galináceas, são muito porucos, e necessitamos uma resistência ao dolor, à vergonha, a ser tratado como ridículo, aguentado, né, sempre, como Jesus, que ele pegava e ele ali, bem aplumado. Necessitamos endurir aquilo que nos outros é feble. E isso se consegue também através desta unção do Espírito Santo. E, por tanto, mientras nós estamos passando, é uma motivação que vocês hauriam de dizer, Senhor, que es faça em mim segundo a vossa palavra. É o que vai fazer a Mare de Deus abans de rebre a seva efusão. Que es faça em mim segundo o que tu vols. Aquest é o princípio de saviesa mais grande. Não há uma espiritualidade que estique mais amunt de fé a que Deus vol. Porque tu, amb els teus pocs conhecimentos, podes triar ou dibuixar um projeto de felicidade que pode ser satisfatório. Però se tens uma mà perfeita que dibuixa um projeto de felicidade para tu, e aquela pessoa é insondável e tem um conhecimento infinito, seguramente a felicidade que te reserva, se a deixas portar para aquele projeto do grande autor, é infinitamente mais grande. A Mare de Deus tinha um projeto que ele havia dibuixado, como José, volia ter filho, mas não da maneira que l'anjo lhe vai proposar, não daquesta maneira. Somiava como seria a seva nit de núpcias, como seriam os filhos, havia calculado seguramente, como toda dona, volem 2, 3, haviam falado això. Aquele projeto vai trancar, vai prevaldre al projeto de Deus. Não ha sortit malament, ela não s'ha queixat. L'única oportunitat que va tenir de parlar, ela vai dir al Magnificat. E ela sí que era uma dona que hagués pogut queixar-se. Perquè a injustiça més gran que s'ha comesa naquest món li van fer contra el seu fill. I dels seus llavis només surt aquell que ha fet obres maravilhoses, el seu nom és gran. La seva misericòrdia dura de generació en generació. Li havien assassinat el seu fill. I va dir això. Perquè quan el pla de Déu es compleix a la meva vida, és una garantia segura d'una felicitat que no es pot descriure en paraules. Coses que els ulls no han vist, que cap persona hagi pogut somiar, això és el que Déu té reservat per a aquells que estima.